Hola, em dic Imma Cáceres i soc la coordinadora de la Comissió de les Jornades Culturals i dels Jocs Florals. Us voldria comunicar que durant aquesta setmana l'escola estem realitzant tota una sèrie d'activitats. Fem el que es diu les Jornades Culturals i també celebrarem el proper dia Sant Jordi els Jocs Florals. Ara us explicaré una miqueta en què consisteix les Jornades Culturals. Bé, les Jornades Culturals, durant aquesta setmana, els diferents cicles organitzen una sèrie de tallers. Aquest any el tema és la llum i les tecnologies. Per tant, totes les activitats que es fan en aquests tallers estan relacionats amb aquest tema. Els Jocs Florals, que són un tipus de concurs literari que els mestres de cada classe han anat preparant aquests treballs amb els seus alumnes. I el dijous a la tarda se fan una entrega de premis dels millors treballs, des dels més petits fins als més grans. També us vull aprofitar a dir-vos que s'han fet, en motiu d'aquestes jornades culturals i d'aquests Jocs Florals, una sèrie d'exposicions molt importants que val la pena de venir-los a veure. Una de les exposicions són la de l'aportació de material tecnològic que gràcies a molts de pares i mares que han col·laborat i han pogut portar aquest material, com també altres alumnes o també com de professors. I està exposada aquest material a una aula de l'escola. És material, ja sigui ràdios, televisions, de diferents èpoques. També se farà una exposició, que els pares també estan convidats a venir-los a veure el dijous que ve, el dia de Sant Jordi, que és els diferents treballs que han treballat aquests alumnes i aquests treballs que són premiats, els millors de cada curs, com també els accèssits. Els accèssits són aquells nens que pel seu esforç són aquells que els costa l'aprenentatge però que s'han esforçat. I l'altra exposició, que es farà també a la sala multiusos de l'escola, es tracta de diferent material que els nens i nenes de l'escola han anat elaborant en aquests tallers durant la setmana. Doncs espero que els hi agradi i que els desitjo que passin una bona diada de Sant Jordi. Aquest any de les Jornades Culturals hem estat treballant el tema de la llum i la tecnologia. En el nostre taller, que es diu les constel·lacions, treballàvem la llum que ens aporta les estrelles i treballàvem també quines eren les constel·lacions que hi havia a l'univers. Aleshores consistia en que primer explicàvem un conte sobre la llum de les estrelles, respecte al que podien les persones, a través del conte que havíem inventat. Després el taller consistia en 3 parts. Primer, sobre una cartolina negra, punxàvem la constel·lació que els nens havien escollit. Després de punxar-la teníem 2 opcions. O bé la podien enganxar en un pot de vidre que portaven de casa i on amb una espelma dins o amb una llum a dins es projectava la constel·lació que havíem punxat, o bé també amb una tenda de campanya que teníem aquí dins, podien entrar dintre perquè així estaven a les fosques, projectaven amb una llanterna a sobre la cartolina que havíem punxat i amb una cartolina blanca a sota es veia perfectament la constel·lació que havíem fet i en això consistia el nostre taller.
I'm changing